Benvingudes, estem molt contentes d'aquesta participació de dones d'aquí, de les Corts. A mi em toca una miqueta presentar aquesta taula, que té un nom molt suggerent, això de viure sense por, que col·loquialment em van dir, bueno, la taula de les violències, però és, aquesta mirada també té, voldria posar-la aquí sobre la taula abans de la presentació, de que és molt interessant pensar no solament que moltes vegades parlem de violència i avui parlarem de violències, però viure sense por. Com seria viure sense cap tipus de por, principalment por a les violències masclistes? I a la meva taula, una taula de luxe, tinc aquí tres ponents i una ponent que és la Eva Díez, que és una jutgessa que s'ha excusat perquè justament ara està en un judici i que és un judici de violència de gènere, o sigui que està, esperem, aplicant tot el que volem, la potència del que ella està estudiant, però mentrestant jo la presentaré a ella en ausència i a les tres ponent, i que el luxe que tenim és que parlarem també del moviment feminista en els darrers 40 anys, i aquí tenim a tres persones que han estat com a activistes feministes durant tot aquest llarg termini, i que és molt important que entonin la seva experiència i que podem després compartir en aquest col·loqui de com veiem el que ha passat i com veiem el que ens agradaria que passessi, o que hem de treballar, o que hem de fer, no solament el que hem fet bé o malament, sinó també que voldríem que fem nosaltres, o que feu les institucions, no sé, aquí pensarem. Bueno, tinc a la meva esquerra la Fesca Torres, que vosaltres la coneixeu molt, molt millor, que té 68 anys, casada, mare de 4 fills, llicenciada en Geografia i Història, amb la branca de Història de l'Art per la Universitat de Barcelona, i impulsadora i presidenta de l'Associació Dones de Can Déu, que suposo que aquí esteu presents moltes, totes, i que és molt bé per les dones de Can Déu, i membre de la taula de dones de les Corts. I la seva visió serà també la veu de vosaltres, que també la posareu, com a activista feminista, que feu intervenció, feu sororitat feminista i treball en conjunt de dones. A la meva mà dreta tinc la Mercè Molina, advocada en exercici des de l'any 77, mediadora familiar, membre i fundadora de la Comissió de Dones Advocades de l'Il·lustre Col·legi de l'Advocacia, abans Col·legi d'Advocats, hem anat avançant, i promotora de la creació del torn d'ofici per les dones víctimes de violència masclista de l'ICAP. Des dels orígens ha estat vinculat i ha participat activament del moviment feminista, com jurista, compromesa, i això també és una altra visió, jurista, activista i feminista, i defensora dels drets humans des de l'Associació Dones Juristes, de la qual ha estat presidenta. Aquí tenim dos persones que han estat presidentes de l'Associació de Dones Juristes, de la qual jo també soc membre, i crec que també és una cosa que fa molt d'orgull que estigueu les dues aquí. A la següent taula està la Marisa Fernández Gálvez, que també és advocada feminista en exercici, especialitzada en matèria de drets humans, drets de família, sexuals i reproductius, violència contra les dones i transexualitat. I actualment treballa al seu despatx Advocades Assessores a Barcelona, i que també va estar presidenta de l'Associació Dones Juristes. Llavors, aquest és el perfil, i ens queda la Eva Díez López, que és jutgessa substituta de la província de Barcelona i que ha estat adscrita a jutjats exclusius de violència contra les dones de Sabadell, Gavà, i és doctora en un doctorat de dret públic, i ha fet la seva tesi sobre la violència de gènere i com diguem, el sistema, des d'una perspectiva crítica, com el sistema judicial moltes vegades no entén, no aplica algunes coses que aquí fallen, i des de la seva vessant de jutgessa ha fet una feina molt valenta, d'una mirada crítica de com s'estan desenvolupant aquests drets a la pràctica jurídica. I aquí la tenim a la pràctica en un judici, o sigui que arribarà en qualsevol moment. Dit això, voldria dar en primer lloc la paraula a la Marisa Fernández perquè ens comenti alguns dels temes que abans hem una miqueta, diguem, parlat, i que primer m'agradaria que
que ens pogués parlar una miqueta de com ha estat això de ser feminista, jurista i viure totes aquestes jornades feministes i aquest moviment i com compatibilitzar això amb el dret de viure sense por, amb això. Hola, bona tarda. Primer, volia donar les gràcies a l'Ajuntament, al districte i a les dones de Cardeu en particular. Doncs allò, no és fàcil ser feminista i no morir l'intent, no? Jo crec que tot està fet perquè no siguem feministes. Tot el sistema patriarcal i estructural, aquests dies, a conseqüència de diverses coses que anomenen el cas, parlava amb companyes de diferents dones que estan treballant i amb elles i de la dificultat de poder viure sense por, tenir, viure i cuidar de les filles i fills, treballar i ser feminista. És un obstacle, jo crec que tot està en contra, per ser. Tot està en contra, tot el sistema, perquè puguem ser feministes. El que passa és que som moltes més de les que sembla, encara que el sistema estigui absolutament en contra. Com compatibilitzem viure sense por? Jo crec que tenim por, sempre. La por forma part. El problema és que la por no t'aturi. Aquesta és la... O sigui, la por existeix com a component de l'ésser humà, com a component... Ara parlava de la por vinculada amb la meva professió. Doncs, bueno, a mi m'han amenaçat de mort diverses vegades. Contraris, homes acusats per violència, homes violents, ara recordo un particular que era proxeneta, que tenia un prostíbul, que enviava gent a trencar cames. Clar que tenia por, molta por, però he fet, no he deixat de treballar. I jo crec que aquesta seria la diferència, que la por no et deixi aturada, no? Amb això i amb tantes altres coses de la vida. Bueno, ja, m'he enrotllat molt d'entrada, no, ara? I com veus tu el desenvolupament de les lleis aquestes de violència, la llei catalana, la llei estatal, sobretot ara que parlem més de fills, filles, en temes de com s'involucra tot això de la cura, de la família, en temes de por i violència? Bueno, és cert, és evident que ha hagut un avançament molt important. Quan jo començava, bueno, les primeres lleis específiques contra el Codi Penal contra la Violència són de l'any 1989. Quan jo vaig començar, doncs, les agressions amb una dona es pagaven amb una multa. O sigui, no hi havia cap penalitat. Tipus, el que volen posar a Rússia ara. Van amb multa. Jo recordo, ara ja els anys m'han fet més moderada, llavors arribàvem al cotxe, deixàvem a qualsevol lloc i sempre pensava, pago jo una multa més alta per aparcar malament que l'agressor per haver agredit, no? D'aquesta situació legal a la que hi ha ara, ha hagut un avenç importantíssim. Això no ho podem negar. No ho podem negar, però conjuntament amb això, penso juntament amb això que l'avenç no ha estat suficient. Abans deia, el sistema està pensat. El sistema està pensat pel patriarcat, està estructurat així. Els jutges i jutgesses tenen una mentalitat mejorando lo presente que diuen en castellà. Esperem que la nostra companya que hi ha avui a la taula. En general, la judicatura és una posició de classe, tenen una mentalitat molt conservadora. Jo crec que l'aplicació de les lleis no és bona. Segurament són millors les lleis que el segon factor és la interpretació i aplicació. I podria donar molts exemples. Més de la meitat de les denúncies per violència s'arxiven. O sigui, per un conjunt de coses. Unes s'arxiven, unes les dones no segueixen, unes els absolen. O sigui, més de la meitat. Per una dona, acreditar una violència física és més fàcil que una psicològica, que de vegades és molt més brutal. Aquí no hi ha marques, les psicològiques no deixen hematomes físics. No es prenen les polítiques, tant les estatals com les catalanes, han reduït el percentatge. Des de 2010 s'ha reduït entre un 18 i un 20% a l'apartat per les violències, per la prevenció, per la sensibilització.
Les plantilles de associacions de violència s'han reduït en 24 persones des de 2010. No hi ha formació per funcionariat, no hi ha formació per la judicatura. I et trobes gent sense cap... Ja no és allò de senyora, vaja vostè a su casa i a la cena. Ja no és això tan burdo, però continua sent encara avui, tot i les lleis, una pràctica, jo diria, de violència entre les dones, de victimització als jutjats. Des del meu despatx, moltes vegades s'aconsella no denunciar, perquè pensem, en contra del que es diu, les dones es denuncien, que no és absolutament incert. Clar, per esmerçar temps, diners i energies amb una denúncia que et sortirà malament i que l'altra sortirà reforçat, evidentment sempre respectem la decisió de la dona. Però moltes vegades que plantegem, i ja no parlem amb temes de violència sexual. Saps? Això, la denúncia, a vegades té un efecte moment brutal contra la dona. Els temes de guarda compartida, o sigui, de vegades, en aquest país, a Catalunya, homes, moltes vegades, massa vegades, homes condemnats per violència o amb una causa penal que s'està instruint per violència, o sigui, s'acorda la guarda compartida. Perquè diuen, bueno, que no s'ha provat que aquesta violència és en si de sobre la dona hagi estat una violència directa o indirecta cap als fills. Bueno, podríem seguir no parar, no? O sigui, la pràctica judicial és molt, molt defectuosa. O sigui, hem avançat amb lleis, però queda moltíssim camí per recórrer, moltíssim. O sigui que el que d'aquí sorgeix és que la por no la aturem amb el sistema judicial, no ens ajuda, diguem, a treure-la del tot, però això, tu has dit, no significa que hem d'aturar-nos, sinó... Clar, ja veig que seria diferència, clar. El sistema judicial fa por, de vegades fa por. I ara, aprofitant que commemorem els 40 anys de les primeres jornades de la dona, o sigui, que es va reivindicar, bueno, el 76, que cal recordar que encara era president del govern el Fausto Carlos Arias Navarro. Sí, la segona generació, us recordeu, doncs es va reivindicar anticonceptius, la llibertat de les dones, la llibertat de dret, i per primer cop públicament el dret de les dones a viure sense violència. Jo crec que aquella fita va ser fonamental. I tenim por, sí. I continuem... Bueno, a mi no fa por la por, valgui la redundància. Jo abans ho deia, no? Jo crec que és un inherent a l'ésser humà i que la por no serà paralitzada. I hem de continuar lluitant pels nostres drets, i hem de continuar... Les dones han de poder sortir al carrer de dia i de nit, i les dones han d'avançar. I hem d'anar avançant. I s'ha conquerit... la igualtat plena, la igualtat, no la igualtat formal a les lleis, aquesta igualtat que hi és, però que igualment ningú serà discriminat per exemple, efectes salarials, i igualment les dones cobren sobre un 20% menys que els homes, actualment a Catalunya, a Espanya, i vull dir, hem de lluitar, que s'hi deia, i contra la por, que la por no es paralitzi, i lluitar a favor de nostres drets, i sobretot per una igualtat real, no per una igualtat formal a la llei, que serveix de poc, per una igualtat real i material de les dones. Gràcies, Marisa. I continuant amb això, li volia preguntar, jo sóc la primera que vull escoltar més, de com aquests avenç i retrocés que hem fet des de les primeres jornades, quan no teníem ni CEDAW, ni llei de divorci, ni no en teníem quasi drets en el sentit, diguem, escrit, i... A veure, ens podríem preguntar si encara hem arribat a tenir el dret a viure sense por, forma part de la pregunta de la taula d'avui, però què ens podries apuntar una miqueta a parlar d'aquesta evolució? Bueno, hi ha hagut evolució, perquè si no ja seria el colmo, no? No, vull dir, no podem anar amb espardenyes tota la vida, no? Bé, però l'evolució no us penseu que és tanta, i a més és d'uns anys cap aquí, eh? En l'any 75, un any abans de les primeres jornades catalanes de la dona, que es van celebrar el mes de maig del 76,
es promulgà la llei 1475 del 2 de maig que va reformar el Codi Civil i el de Comerç sobre la situació jurídica de la dona casada i els drets i deures dels cònjuges. Fins llavors, el marit era el que tenia l'autoritas, era el que regia, diguéssim, tot. La dona que contraia matrimoni amb un estranger perdia el seu veïnatge, i abraçava, diguéssim, el del marit. Per tant, això es va eliminar, imagineu-vos. Després també es va eliminar la llicència marital per fer un seguit de coses, com era l'activitat de comerç, és a dir, les dones, a partir d'aquesta data, del 75, van poder posar una botigueta. Fins llavors no podien. També allò de l'obediència de vida al marit, doncs això va deixar de ser tal qual. La Constitució sorgeix en l'any 78. Moltes de nosaltres vam votar en contra d'aquella Constitució, però bé, tenim Constitució espanyola des del desembre del 78, que va modificar la legislació existent per adequar-la a un nou període polític i principis constitucionals, i és en aquest marc que es modifica sobretot el Codi Civil i Penal, del qual faré un petit resum. En l'any 79, sí, ja estava la Constitució vigent, es va derogar en part la denostada llei de perillositat social, per la que, recordem, es posaven al mateix sac i podien ser detinguts i detingudes amb tota impunitat els comunistes, els maçons, les prostitutes, els homosexuals i les lesbianes. D'alguna manera, les dones comptaven, diguéssim, en aquell llavors. I la pràctica, diguéssim, de l'homosexualitat es criminalitzava com una realitat perillosa. És a dir, per ser homosexual eres una persona perillosíssima. Bé, i encara que la Constitució proclama la igualtat d'homes i dones i la no discriminació per raó de sexe, fet que podia suposar, diguéssim, una revisió, una modificació de totes les lleis contràries en aquests principis, és lo cert que els moviments socials antifranquistes d'aquella època, que vam estar lluitant contra el franquisme, i l'incipient moviment feminista, penseu que veníem d'aquelles primeres jornades del 75 de dones, vam tenir que sortir al carrer per encara conquerir aquest, diguéssim, que es modifiquessin totes aquestes lleis. Per exemple, vam conquerir el carrer, diguéssim, perquè els fills fossin iguals, els matrimonials i els no matrimonials. Llavors estaven considerats com fills il·legítims, els que no eren dins del matrimoni. I hi havia un menyspreu total contra les mares solteres, us en recordareu moltes de vosaltres. Per tant, la llei 11 del 81, de 13 de maig, modifica el Codi Civil en matèria de filiació, patria potestat i règim econòmic. En virtut, diguéssim, d'aquesta llei, s'abandona la nomenclatura que s'havia emprat fins llavors. Es consagra el principi d'igualtat de tots els fills, com deia, fossin aquests matrimonials o no matrimonials. L'exercici compartit del pare i la mare de la pàtria potestat, que ara ja no es diu pàtria, perquè la pàtria només és una, això no té res a veure amb el pare i la mare, és potestat només. Per tant, sobre la potestat sobre els fills menors. I, com hem dit, fins al 81 només l'exercia el pare. I a partir d'aquesta llei, doncs és el pare i la mare qui l'exerceixen conjuntament. En l'any 81, també el 7 de juliol, després de moltes mobilitzacions, vam aconseguir el divorci. El divorci l'any 81. Sí, venim de la Constitució del 78 i arribem al 81 i, vull dir, encara que aquí a Catalunya, durant la República, vam tindre una llei de divorci molt avançada, i a més i també d'avortament molt, molt, molt avançades, doncs, diguéssim, fins al 7 de juliol del 81 aquí
a l'estat espanyol no aconseguim, després del franquisme, no aconseguim, diguéssim, el divorci, que regulava, diguéssim, que modificava tota la regulació del matrimoni. Aquesta llei va ser molt insuficient des del principi perquè va ser producte de l'equilibri per contentar a la dreta reaccionària i a l'Església espanyola, que van fer molta campanya contra aquesta llei. El que es va aconseguir és que la separació fos contemplada com una sanció i que tutelava la llibertat i voluntat dels cònjuges per divorciar-se. És a dir, aquesta llei la tenim fins a l'any 89. Del 81 fins al 89, en què es va obrir una escletxa. En el 89, després del Codi de Família de Catalunya, aquí a Catalunya tenim la llei 9 del 98, de 15 de juliol, i la que anomenàvem la LUEP, la d'Unions Estables de Parella, que va ser la posterior, la 10/89, de 15 de juliol, que van, diguéssim, produir una ampliació en l'abordatge de les separacions i divorcis que encara eren del tot insuficients, no? Fins llavors. El Codi de Família del 89, de tota manera, seguint el model tradicional del dret civil català, considerava la família com l'institució social bàsica i la primera cèl·lula de la societat. Les parelles, de fet, no obstant, no es van voler incloure en aquest Codi de Família perquè no es consideraven veritables famílies. Per tant, vam tindre un Codi de Família i després, per una altra banda, la regulació de les parelles, de fet. Aquesta situació no va ser modificada fins l'any 2010. 2010, és a dir, 21 anys després, no poca broma, que amb la promulgació de la llei 25/2010 de 29 de juliol del llibre segon del Codi Civil de Catalunya relatiu a la persona i la família es produeix un cert canvi ideològic amb el reconeixement d'un concepte ampli de família, incloses les que s'anomenen les famílies reconstituïdes. Especial consideració mereix la qüestió relativa a l'anomenada guarda i custòdia compartida, que ha estat el cavall de batalla per part de la nostra associació, segur, però per part també de moltes organitzacions de dones i del moviment feminista. Nosaltres creiem, creiem, que en el moment del divorci no es pot deixar de banda, no es pot fer tabla rasa de tot el que ha estat la dinàmica familiar en l'atenció i cura dels fills durant la convivència familiar. Tots els pactes als que s'han arribat. Moltes dones hauran deixat la seva feina per cuidar els nanos. És a dir, hi ha moltes, moltes històries i el que no es pot fer és que en el moment, diguéssim, del divorci o de la separació, dir, no, la custòdia compartida. Però qui ha estat cuidant els fills fins ara? Jo he deixat de tindre la meva professió o una feina estable que tenia, o jo no tinc res, m'he dedicat sempre a la cura dels nanos i de la llar. Què passa aquí? Bé, doncs ens vam enfrontar amb tot això. I la llei i la interpretació que se'n fa de la llei considera, no obstant el que nosaltres pensem, considera que és un dret bàsic i fonamental dels menors d'edat mantenir relacions personals per un igual amb els dos progenitors. I per tant, concedir la custòdia compartida és el model que millor s'escau i s'ajusta a l'interès del fill, perquè suposa una continuïtat de la situació anterior. Això és no tindre en compte, com repeteixo o reitero, doncs que moltes vegades el pare ha passat de cuidar els nanos, ha arribat a casa, s'ha sentat davant de la tele, s'ha fotut a veure el diari i ja veus tu. Vull dir que és la continuïtat de què? Bé, després de 6 anys d'aplicació d'aquesta llei que la patim, hem fet un esforç molt gran, totes les advocades, en la justificació de les custòdies
monoparentals. És a dir, és una allau de custòdies compartides i, per tant, aconseguir una custòdia monoparental és àrdua tarea, que en diuen. És molt feixuc. Nosaltres hem defensat, diguéssim, que s'ha d'estudiar cas per cas. No és que diguem, no, la custòdia compartida mai. Bueno, dependrà. Dependrà de si és el millor pels nanos, si tant el pare com la mare doncs, han contribuït a la seva educació, al seu sosteniment, en fi, i per tant doncs, estudiarà. El que no pot ser és que, pam, custòdia compartida i després ja en parlarem. No, això no pot ser. De tota manera, ara, després d'uns quants anyets de, diguéssim, d'aplicació massiva d'aquesta custòdia compartida, alguns magistrats de l'audiència comencen a pensar si no serà fotut pels nanos d'avui en dia que dintre d'uns anys no vinguin amb problemes psicològics, perquè és clar, ara una setmana aquí, ara una setmana allà, model educatiu de la mare, model educatiu del pare, famílies reconstituïdes, no sé què, no sé quan, és a dir, clar, això és un desgavell impressionant, I per tant, no sabem si això crearà veritables conflictes amb els nanos i realment tindrem aquí un problema. I un dels magistrats acabava dient en una xerrada, doncs no sabem el que estem fent. Dic, doncs mira ara tu, guaita tu. Això fa por. Després de la defensa ultrança de la custòdia compartida, doncs resulta que diuen que no saben per on van, perquè esclar, tampoc a cap país europeu s'està donant el que aquí es dona. És a dir, la custòdia compartida de sí o sí no es dona. Per tant, comencen a pensar que ui, ui, a veure si estarem fent bé o no, perquè ui, és molt complicat, és a dir, és el futur d'aquestes criatures les que estàs posant en jaque. I els jutjats tenen molta responsabilitat en aquesta matèria. No sé, veurem què ens depara el futur. Un altre problema lligat a l'anterior, que ha sigut, jo crec, una veritable revolució, ha estat l'atribució de l'ús del domicili familiar. Perquè, és clar, custòdia compartida i a qui li dones l'atribució de l'ús de l'habitatge. Si tant és que la mare té una setmana els fills i el pare una altra setmana, doncs resulta que, és clar, això a qui es queda amb el pis, no? Bé, aquí, d'entrada, el que han previst és, bé, en qualsevol cas, miri, l'ús de l'habitatge serà temporal. Aquí no es pot apalancar ningú el tema de l'ús de l'habitatge i, per tant, tard o d'hora haureu de marxar. És a dir, si hi ha l'atribució, diguéssim, de la custòdia a un dels progenitors, ja no hi ha aquesta discussió, però si la custòdia és compartida, llavors es mira a veure quin dels dos progenitors és el que està en pitjor situació o en una situació de necessitat. Però també, tot i que tingui una situació de necessitat, perquè com dic, per exemple, la dona que no té feina, que fa 20 anys o 25 que va deixar de treballar, que no té ingressos propis, que no sé què, què pot fer? Què pot fer? Bé, doncs, bueno, diuen, escolta'm, durarà l'ús de l'habitatge fins que els nanos, fins que no, diguéssim, la guarda i custòdia s'extingeixi, que és als 18 anys. I després en parlarem, si la teva necessitat, per raó d'aquesta necessitat, s'ha de prolongar l'ús de l'habitatge. Tenim clar que mai serà per sempre. Si no tinguis 60, tinguis 65 anys, en tinguis els que tinguis, potser te n'has d'anar al carrer, perquè s'ha de vendre o el que sigui. Bé, i jo crec que això veritablement era l'enjúndia que hi havia darrere de tota aquesta història de la custòdia compartida, perquè ja sabeu que hi havia organitzacions de pares, els pares de canaletes i no sé què, que van fer unes campanyes dient «Oh, és que la dona s'ho queda tot, es queda al pis, ens fot els calés i no sé què» i tal. I van voler, diguéssim, fer aquesta toma i daca, no? Doncs ara no, ara vinga, ara anem cap a l'altre cantó i aquí estem. És a dir, la teoria aquesta del Big Bang. Ara cap aquí, ara cap allà i en parlarem, com anirem després.
Clar, tot això veritablement provoca un sinfín, no us ho dic, de problemàtica en tot el tema dels divorcis i de les separacions que s'han, és a dir, bueno, és una matèria d'ara, diguéssim, de les més difícils d'abordar, perquè realment és complicat i defensar una monoparental, una custòdia de la mare i tal, i per intentar aconseguir, doncs, un ús de l'habitatge, etc, etc. És a dir, molt complicat i realment, diguéssim, val la pena proveir-se. Qualsevol dona que es plantegi el divorci o la separació, val la pena que compti amb una bona professional feminista que la defensi. Gràcies, Mercè. Ens quedem amb això perquè tenim molta complexitat de lleis i de modificacions, o sigui, tenim avanços en matèria diguem, de divorci, però per altra banda també tenim retrocessos. Estic pensant que els estudis diuen que encara que hem fet molta prevenció, les estadístiques en violència estan pujant a les dones joves. O sigui que tota la incidència, tota la feina que hem fet probablement ha tingut molt més d'impacte a la gent que està per sobre els 40 anys, però tenim un problema que és, que alguna cosa passa, que això de la violència o el masclisme es transforma i el que hem apoderat a les dones perquè aquesta por no, diguem, no immobilitzés, pues alguna cosa passa amb les dones joves. Ho poso aquí perquè també de com trenquem això. I com aquí està per parlar-nos amb veu de totes les dones d'aquí de les Corts, que donarem la paraula i vosaltres podem parlar de que el que interessi més, de com trenquem aquesta por, com no li fem cas o com podem viure sense por a patir violències, així en plural. I a veure, què ens diu a la fe? A veure, el meu punt de vista. Bé, nosaltres... Ai, disculpa, perdoneu. Aquí. Això va així? Ah, aquí. Gràcies. Aquí. Molt bé. Nosaltres, esclar, no, ni de bon tros vam participar en aquestes jornades catalanes de la dona, a la nostra època, ni tan sols ens vam enterar. Perquè, clar, la nostra trajectòria ha sigut molt diferent. Després sí que ens hem assessorat, però tampoc tenim el nivell professional de les nostres companyes de taula. Però som aquí perquè ens va seduir, literalment, el títol de la trobada, el dret a viure sense por. Això sí que ens va seduir. Vam pensar que en l'àmbit domèstic teníem alguna cosa a oferir. Sobretot per una franja d'edat de dones, la nostra, que va des de gairebé els 50 anys fins als 70 i més. Aquesta franja d'edat, que és la que copsem, perquè després ja ho explicarem, que encara hi ha la por. Encara hi és la por. Per nosaltres aquest ha sigut un recorregut molt llarg, molt llarg. La nostra història, permeteu-me que expliqui breument la meva història, la nostra, a grans bots, és molt correnta. Ens vam casar joves, amb 20 anys, cosa que en aquella època dels anys 60-70 era també molt normal. Vam tenir fills, no treballàvem fora de casa, entre cometes, teníem cura de tot, com és natural, com totes nosaltres, les que estàvem dintre de casa. Cura de tot el que ens envoltava. Després de 10 anys, per la mort sobtada d'una filla, se'ns va oferir l'oportunitat d'estudiar. Potser com a pal·liatiu per aquell esdeveniment i per superar aquella situació. El bon universitari va ser deslumbrant per nosaltres.
tan deslumbrant, és com si s'hagués obert una finestra enorme, enorme. Vam obrir els ulls, vam tenir la sort de tenir professores en aquella època, gairebé de la mateixa edat nostra, la Mary Nash, i ho vam passar fantàsticament, però amb restriccions, esclar, nosaltres no vam viure la vida universitària normal. Per què? Perquè teníem a casa esperant-se els fills i moltes, moltes obligacions. Però tot i així, encara que va haver-hi aquella oportunitat, entre cometes, no va ser suficient i vam tornar a casa. No gaire, no vam tornar gaire, però no va ser suficient, encara que ja havíem obert una mica l'ull de les situacions. Llavors, clar, havíem viscut aquell món durant 5 anys i ja no vam poder tornar a casa de la mateixa manera que vam passar els 10 anys primers, criant fills i tenint cura de tot i de tots. Llavors, ens vam reinventar, que és el que diuen avui en dia. Res, vam agafar un altre camí i ens vam posar en l'àmbit comercial. Allò també va ser una bona cosa, perquè, és clar, xerraves amb moltes dones, parlaves de tot, vull dir, anaves posant al sac una quantitat d'experiències i allò va durar 22 anys. Però tampoc va ser suficient, tampoc va ser suficient per assolir tot el que t'envoltava, per donar un pas. El punt d'inflexió va arribar quan la parella es jubila. I d'això ja fa gairebé 20 anys. Allò va ser el punt d'inflexió per nosaltres. Aleshores, esclar, aquell què passa quan la parella es jubila? Pues el control augmenta, la situació, el control augmenta en totes direccions. Els fills també rebien aquell control, diguem-ne, patriarcal, entre cometes, sense més, vull dir... És llavors quan comencem a fer-ne aquella gran pregunta. Com volem viure la resta de la nostra vida? Com la volem viure? Com podem viure la resta de la nostra vida amb aquella situació? Llavors nosaltres ja comencem a pensar, entre cometes també, perquè fins llavors semblava que no pensàvem. I comencem a pensar, comencem una cosa molt important que ens falta a les dones moltes vegades. Com que tenim aquestes dues tenalles tan importants, que és la por i la culpa, no la deixem de banda, sempre som culpables de tot. Això no ens deixa pensar. Llavors, aquella època, aquells primers anys de jubilació, per entendre'ns, vam començar a interioritzar-nos a nosaltres mateixes, a trobar-nos al nostre interior, a trobar-nos a nosaltres mateixes, a preguntar-nos. Ens preguntàvem moltes coses. Diguem-ne que va ser una època de maduració. També cal dir que no estàvem soles. Per què? Doncs perquè hi ha molts organismes, salut, el PIAT, aquí al barri de les Corts, hi ha molts organismes molt vàlids, moltes dones, molt expertes, que ens van ajudar moltíssim. Això cal dir-ho, i molt alt. Com es va assolir tot allò? Doncs bé, amb una qüestió molt senzilla, el que necessitem les dones si tenim ganes de parlar, escoltant-se. Ens van escoltar. Ens van escoltar i van esperar a veure, després de tot un temps, una maduració, perquè això és una maduració llarga, ens van orientar. I nosaltres vam escollir el camí que volíem
Sí. Perdoneu. Llavors, voldria parlar d'una paraula que sembla que sigui molt, molt lletja, però durant aquells anys de maduració i de retrobar-nos a nosaltres mateixes i de pensar i rumiar molt, vam escollir un camí i, com que havíem escollit un camí, vam elaborar una estratègia. Tracometes, també. Dius, oh, quina paraula, això sona molt, molt fred. Doncs no, sabíem quina persona teníem del davant i vam pensar que allò podria donar resultat. Però repeteixo, el camí és molt llarg, tens gairebé 50 anys i això estem parlant de 40 de convivència. Perquè un dels temes que està molt poc estudiat és què passa de portes endins de les cases. Les dones no parlen. És una llàstima. És una llàstima perquè quan es munta una estratègia determinada, si no tens realment davant una persona brètol, també capten aquest ambient de fermesa. El capten? I també deuen preguntar, a veure, per on tiro? Bé, també volia dir que aquesta por és inherent a qualsevol classe social. Vull dir, no és necessari aquesta por i aquest pensar i aquest interioritzar que necessàriament tenim que fer les dones, no necessàriament és d'una classe social determinada. No necessàriament. Això es dona en tots els àmbits de la societat. Fa uns dies vam tenir una conversa molt interessant amb una doctora i ens deia que ella detecta la por de les dones a parlar. Les dones van al consultori amb un ventall de malalties i això, encara que no ho sembli, és un reflex d'aquesta angoixa que pateixen. Amb una sèrie de malalties que és que no sé què tinc, però no em trobo bé. I ella sap certament el que li passa amb aquella dona, però aquella dona no parla. És aquí, el dret a viure sense por. Perquè si una persona s'expressa, abans d'arribar a situacions límits, rep ajuda. Aquesta conversa va ser molt interessant, inclús li vaig consultar. Jo tinc una taula el proper dia. Llàstima, no puc anar-hi. Però m'interessaria moltíssim, perquè és que és això. És el que les dones de la nostra franja d'edat, que sembla increïble, però encara ho portem a sobre. El que ens han educat, el que ens han ensenyat. La roba es renta a casa. No ho heu sentit mai, això? La roba es renta a casa, nena. Afortunadament, les nostres filles, això ja és una altra generació, però, com molt bé deia la Lorena, això torna a rebrotar amb la gent jove. Bueno, per acabar, què necessitem? Una frase: si la ment d'una dona està molt atrotinada, el cos ho paga, eh? Es reflexa, amb la salut. Si la ment d'una dona està molt atrotinada i molt sense pell, com deia la Clarissa Píncola, ens quedem sense pell, ens anem despellejando, el cos ho paga. És aquí la necessitat de pensar
i de mantenir la nostra autoestima intacta. Repeteixo, el meu camí ha sigut molt llarg, però afortunadament ho he assolit. I la prova sou vosaltres, que us tinc aquí davant. Moltes gràcies. Benvinguda. Eva. Benallades. Vinga, hem d'explicar una cosa, que és aquest micròfon és per l'aula i aquest és per la gravació. O sigui que has d'estar a prop de... De los dos. Sí. Bueno, ja tenim a la Eva, que ens parlarà de la seva visió. Hem de tenir por del sistema judicial? De què hem de tenir por? O la por ha de fer-nos sortir? I quan hem de trencar aquesta por, denunciar? Què fem com dones? Bueno, en primer lugar, quiero pedir disculpas por el retraso que ya le manifesté a... Sí, tema a la Lorena, que desgraciadamente iba a tener que tener. Soy juez de guardia en estos momentos del Partido Judicial de Martorell y precisamente un tema de violencia de género, como le he comentado, me ha tenido allí hasta hace media hora. Cuando Lorena me preguntó qué aportación podía hacer yo a esta mesa de debate, yo le comenté que mi aportación podía ser doble. Por un lado, como juez que lleva 11 años tratando con asuntos de violencia de género, y por otro lado, como ella bien sabe, como investigadora, hace poco me doctoré precisamente en materia de violencia de género y de alguna manera en las resistencias que por parte de los distintos aplicadores del jurídicos encuentran las víctimas de violencia de género a la aplicación efectiva de la legislación vigente. Supongo que alguna de las compañeras ponentes en esta mesa que me han precedido han hablado ya de las leyes, me he perdido desgraciadamente. Han hecho un poco el histórico, tanto en materia civil como un poco en la legislación de violencia, pero hemos hecho un poco un recorrido. Pero tal vez las de violencia no las hemos tocado tanto, las específicas de violencia, como no. A la hora de lo que dices, la aplicación. Yo, analizando el título de esta mesa de debate, que se llamaba El derecho a vivir sin miedo, me pregunté si realmente existía en nuestro ordenamiento jurídico un derecho a vivir sin miedo. Yo creo que sí, que existe ese derecho a vivir sin miedo, que se concreta, por ejemplo, en el tema de las víctimas de violencia de género, cuando los jueces se tienen que plantear la posibilidad de otorgarles una orden de protección, tienen que valorar la existencia de un riesgo objetivo para las mismas. Muchas veces, cuando se conceden las órdenes de protección, yo lo suelo hacer así muchas veces, se dice que la víctima tiene el derecho a vivir su vida con la paz y el sosiego necesario. De alguna manera ese es el derecho a vivir sin miedo, a entrar y salir libremente y a no tener que mirar para atrás. El problema del derecho a vivir sin miedo es cómo lo concreta en cada caso específico el juzgador concreto que le toca a la mujer que va a los tribunales. Y ahí es donde surgen pues quizás las mayores discrepancias. Las víctimas de violencia de género manifiestan en un porcentaje muy elevado en sus declaraciones, en un, yo creo que cercano al, entre el 80 y el 90%, que tienen miedo del agresor. Luego ya si les preguntamos miedo a qué, pues muchas veces no saben concretar el miedo, pero bueno, yo lo busqué en el diccionario de la RAE, el miedo es un temor, y que puede ser muchas veces fundado y otras infundado. Y ahí es donde los jueces entran a valorar que pese a que la víctima ha manifestado miedo, quizás no es tan fundado como la misma manifiesta, a que se produzca un acontecimiento lesivo para la misma, para su integridad. Y de ahí derivan todos nuestros problemas con el miedo, que sí que manifiestan las víctimas en la mayoría de los casos. De una manera que nos pueda resultar quizás interesante, y porque es un caso que he vivido hoy mismo y el que me ha tenido aquí hasta esta tarde, a veces las víctimas de violencia de género minimizan las consecuencias que para ellas puede tener el propio agresor. Esta tarde nos hemos quedado otorgando una orden de protección
a una víctima de violencia de género que no manifestaba miedo pese a haber sido detenida ilegalmente en su casa, agredida físicamente y agredida sexualmente, que le daba un poco igual o manifestaba lo que pasara con su vida y que su preocupación máxima era cómo habría estado el señor que estaba detenido durante la noche de detención. Y esto nos pasa muy a menudo en los juzgados. Este caso era tan grave y el señor tenía ya unos antecedentes penales por maltrato a una pareja anterior que han llevado al Ministerio Fiscal a solicitar de oficio y en contra de la voluntad de la mujer, que minimizaba el miedo que debería tener y el que yo misma he sentido cuando he leído el atestado, a solicitar una orden de protección incluso en favor de quien no quiere ser protegido. Y cuando me he venido del juzgado, la víctima decía que si la separábamos de su agresor, pues que su intención era suicidarse, porque no éramos nadie. Pero eso que no sale en los medios de comunicación es con lo que muchas veces tenemos que luchar en los juzgados. Las víctimas de violencia de género se muestran por eso muchas veces correosas, y quiero que se entienda la palabra, para los jueces y los fiscales, porque no colaboran como nosotros pretendemos que colaboren con la Administración de Justicia. Y no colaboran porque se encuentran precisamente inmersas en un ciclo de violencia y en unas relaciones de dominación, de afecto, de dominación económica y de muchos tipos, que las vuelven incapaces de colaborar como el sistema penal pretende para poder garantizarle su seguridad, que colabore con ellas. Esta tarde hemos otorgado una orden de protección con la seguridad de que se quebrantará, probablemente no mañana, sino esta misma noche. Y ese es el pan de cada día que tenemos en los juzgados muchas veces. Si el fiscal no hubiera solicitado la orden de protección, no se hubiera podido conceder. Y aún así, pues mucho me temo que si la señora mañana tampoco declara en el juzgado de violencia de género, porque esto ha sido en el de guardia, pues probablemente será una absolución para el señor y quedará sin efecto, pese a que pesan sobre él una detención ilegal, una agresión sexual con penetración y lesiones. Yo como contrapartida pongo que los datos de órdenes de protección aquí a Cataluña son también... En Cataluña yo creo que es la comunidad autónoma que menos órdenes de protección concede. Frente a La Rioja y otras, yo creo que en el último estudio que hice yo para la tesis estábamos en menos de un 37% de órdenes de protección concedidas. Y los juzgados de guardia conceden más que los juzgados de violencia de género especializados en la materia. Sigue existiendo, pues bueno, el bulo que corre de que muchas veces las víctimas se aprovechan de la existencia de órdenes de protección y manifiestan que tienen miedo, pues para conseguir un divorcio exprés, que muchas veces las denuncias son falsas y las víctimas tienen motivos espurios para denunciar, que no tienen el miedo que manifiestan. Y realmente, pues bueno, los datos estadísticos del propio Consejo General del Poder Judicial desmienten esto. Hay muy pocos casos en los que las víctimas soliciten medidas civiles. Se conceden muy pocas medidas civiles frente a la penal. Normalmente la mujer lo que quiere es vivir en paz, con tranquilidad, sin ese miedo. No busca efectos civiles. Y el número de denuncias falsas no alcanza el 1%. 0,01. 0,01 de las denuncias. Y sin embargo, sigue siendo algo extendido que las víctimas manifiestan un miedo, pues con la voluntad de obtener beneficios jurídicos. Es interesante esta contraposición de que el 80% de las donas manifiesta que té por,
però solament li donem protecció també un 38, un 38%, que és el sistema judicial considera que és suficient per prendre mesures i limitar els drets d'una altra persona respecte de la llibertat de moviment, o sigui que no podries apropar-te més d'una quantitat de metres. O sigui que estem aquí tot el temps valorant com la seguretat d'una persona i la llibertat deambulatòria que tiene la otra persona. També hem de fer un pensament, que a vegades som una comunitat autònoma molt progressista, tenim una llei que la podem posar, la llei per a l'erradicació de les violències masclistes, que té un model molt més avançat, que agafa la CEDAW, la Convenció per a l'Eliminació de Totes les Formes de Discriminació contra la Dona, que s'ajusta molt més al Conveni d'Istanbul, que és una nova regulació internacional i que és molt àmplia, però tenim tot un sistema jurídic que està molt bé i després a l'aplicació estem una miqueta per darrere. Yo traté de buscar alguna respuesta a por qué en Cataluña se concedían tan pocas órdenes de protección y la verdad es que no encontré respuesta. Sí que es verdad que en Cataluña no contamos con equipos de intervención compuestos por un forense, un asistente social y un psicólogo. Eso no existe aquí, existe en otras comunidades, con lo cual el juez a la hora de valorar el riesgo objetivo se ve mucho más solo porque no cuenta con un psicólogo que le asesore. Los forenses, bueno, la especialización que tienen todos los profesionales jurídicos en materia de violencia de género es la que ellos mismos se hayan podido procurar. Con lo cual el ciclo de violencia se conoce poco, pero también pasa en otras comunidades autónomas en las que, sin embargo, sí que se conceden más órdenes de protección en Cataluña. Con lo cual yo al menos no encontré respuesta. Yo pienso, como Lorena nos ha dado permiso antes de que llegaras para interrumpirnos y hablar, que una aproximación no es lo que deia la Eva, una aproximación muy importante. A Cataluña no hi ha unitats de valoració forense integral. I els Mossos fan la seva valoració del risc, però no li envien al jutjat. Muy recientemente, sí. Jo crec que no hi ha una explicació absoluta, però una aproximació important per mi em sembla aquesta. La manca de formació també és brutal. O sigui, no s'han destinat fons públics. En canvi, sí que em sembla curiós el que diu la Lorena. Tenim una llei, però jo crec que és que la llei catalana té altres vessants. O sigui, la llei estatal, que és la que ordena els jutjats a les ordres de protecció, en el fons té un missatge que és mujer denuncia. Després vas a saber el que li passa a la mujer quan denuncia. I abans de que tu arribessis, jo deia que en el meu despatx, que jo diria que és molt especialitzat en violència masclista, més aviat fem-li assistir les dones. Si no ho veiem clar, fem-li assistir les dones. Fem-li assistir, ho dic amb reserves, perquè acompanyem a la dona amb la decisió que prengui. Però diem, compte que aniràs al jutjat, sobretot si és violència sexual. Moltes vegades és molt difícil de... Compte que aniràs al jutjat i segurament et donaran l'ordre. Compte que això pot tenir un efecte boomerang. O sigui, nosaltres més aviat el que fem és desistir, perquè pensem que només quan és una situació greu, de violència física, el jutjat actua, si no... Llevat excepcions, no sé si estàs d'acord amb mi, no? Llevat la teva segurament, i moltes altres, però a Barcelona hi ha una jutja de violència que fa conferències públiques, van a gloriar-se, i perdoneu que no soc català, que ja no concedeix ordres de protecció. I això és intolerable. Això és intolerable. Bueno, quizás la violència física, por lo que he podido escuchar de la argumentación que daba la anterior ponente, es más fácil de acreditar, claro, mediante un parte de lesiones. Lo malo de los delitos de violencia doméstica es la dificultad. Es que normalmente se dan eso, en un ámbito en el que no suele haber testigos, a no ser que casos hay y existen, que al señor se le vaya hablando coloquialmente tanto la olla que la agreda en la calle, y también los tenemos, y delante de testigos, pero son los menos. Normalmente son delitos que quedan impunes dentro, pues eso, del hogar familiar en el que se lavan los trapos. Jo volia, a veure, llançar, diguéssim, una llança a favor també de les dones. A veure, el tema de la por,
no ho podem abordar només des d'un punt de vista de les dones tenim por. Qui ens ha inculcat la por? Doncs el sistema, aquest sistema. El poder dels homes respecte de les dones se n'aprofita, o sigui, inculca la por perquè no et belluguis enlloc, perquè no et treguis els peus del tiesto. I és el poder dels homes el que han fet això sobre les dones. És a dir, aquest és el sistema patriarcal. No és que... sí, clar que és un sentiment molt humà, com tothom té por, no? Homes i dones. Ara bé, la por de les dones a no denunciar el marit, a no separar-se d'ell, tal qual, això és perquè ens han inculcat que nosaltres hem de ser submisses, i hem de creure la paraula dels homes. I tots els conflictes bèl·lics que hi ha, i no declaradament bèl·lics, com és la violència que s'està patint, doncs no sé, a Mèxic, a Colòmbia i tal, fan de la dona el cavall de batalla del poder dels homes. És a dir, no és el teu home el que et castiga, són tots els homes. És a dir, t'hauràs d'enfrontar amb el marit, amb el pare, amb el germà, no sé què, no sé... i així s'ha funcionat tot, perquè això continuï sent igual. I una dona, en una situació com la que ara destacava la jutgessa, que està en una situació, diguéssim, que l'acaben de pagar, violar, no sé què, home, no, primer hauria de tindre, diguéssim, un tractament psicològic per saber per on va aquesta dona. En aquells moments, és a dir, la por la tenalla, la fa no voler sortir d'allà on està, que és el que ella coneix. La por a lo desconegut. Què passarà amb els fills, de què viuré, on aniré a viure... bueno, tot aquest tipus de coses. I per tant, doncs, s'entén justament pel cicle de violència com aquella dona, la que acaba d'exposar a la jutgessa que no vol el marit que la maltracta, vol aquell home, doncs, que no el vol, és a dir, això no és amor, però ella ha d'entendre que això no és amor. I qui li ha d'explicar que això no és amor? Pues bueno, és que és tot un tractament. No és de la nit al dia que pim-pam, o que clarividents som les dones, que valentes, que no sé què. No, és tot un esforç que costa. I en bona mesura, pues, el que ha dit la presidenta de la vostra associació, pues, això, que... ha de començar per una mateixa, és a dir, però jo no hi crec amb això de la por com un sentiment humà, no, ens hem fotut a cop de destral, home, i això està impregnat amb, diguéssim, amb la nostra memòria històrica, com a dones. D'aquí que el feminisme ha fet d'aquesta lluita doncs un cavall de batalla de no tractar la dona, pues ja t'apanyaràs tu amb el teu marit. No. Moltes de les consignes que cantem, és a dir, que per exemple, si toquen a una, toquen a totes, és que és així. És així. Aquella dona que està a casa seva, ha de saber que hi ha moltes dones com ella i ha de sortir, diguéssim, d'aquest aïllament que té i ha de poder parlar amb les seves amigues i amb el que sigui. Jo, mireu, el que vaig pensar primer, quan el títol d'aquesta xerrada, vaig pensar en la metgessa del CAP d'aquest barri, amb la Victòria Bertran, que portava tants anys de maltractaments. Vaig pensar molt en aquesta dona, com una metgessa que té una carrera, no, que té independència econòmica, que té tal... Com va durar tants anys? Com va durar tants anys al costat d'un maltractador? Perquè aquest home maltractava a tothom que tenia al costat. Els seus companys, de feina, a tothom. Era un maltractador. I
Després del lamentable tractament de la premsa d'aquesta dona, perquè pensaves que aquí estaven, diguéssim, posant en solfa, eren en el senyor Quintà, doncs la seva gran professió, que havia estat no sé què, que havia... Per favor, però si acaba de matar la dona, però per això què és? Quin tractament periodístic és aquest? Vull dir, horrible, horrible. És a dir, les dones, encara, avui, abans d'ahir, el mes de desembre, hem de patir de que ens han matat, ens han assassinat i ens ningunegen. I ens ha matat un senyor que és un maltractador. I aquesta dona, probablement per la seva professió, justament, a lo millor va aguantar tant amb aquest home per cuidar-lo. Perquè era metgessa, perquè davant de tot potser pensava que a veure si es posa bo i no sé què, no sé quantos. Ara bé, jo sempre ho he dit, porto 40 anys en aquesta professió, sempre els dic a les dones, no podeu esperar que la situació es podreixi. No es pot esperar. Perquè com més espera, més feta pols estàs tu i menys ganes tens d'enfrontar, diguéssim, tot el que ve, perquè és un esforç, i és una lluita. No? Per tant, no s'ha d'esperar a que això es podreixi anys i anys i anys. No. S'ha de posar punt i final, fer net. No és fàcil sortir-se'n, Mercè. No, però s'ha de poder intentar. Jo diria que per sentiment de la por, com deia la Sutxessa, s'ha de conèixer el cicle de la violència. Clar. La dependència emocional és molt important. La dependència emocional és el que fa que era atrapada. I si no es coneix el cicle de la violència, doncs clar, això es reprodueix. Clar. I jo de vegades, clar, és que és molt difícil quan la dona està en precicle, jo sempre dic que s'ha de respectar el seu procés personal. I tu les queixaries a vegades, però no pot ser, o sigui, cadascú i cada dona en concret té el seu moment, l'important és que tingui una bona xarxa social, familiar, però no pots, al meu pare, empènyer cap dona a denunciar, ni a no denunciar. O sigui, jo crec que s'ha de respectar el seu ritme. Esclar que, com diu la Mercè, després com més triga més es complica, tot es fa més crònic, però la por i la dependència emocional, i el coneixement del cicle de la violència em sembla fonamental, fonamental. Jo em quedo amb una frase abans de donar la paraula i que fem una miqueta més d'interacció, que ha sortit diverses vegades i ho ha dit clarament la Fe, que diu, no estàvem soles. O sigui, la importància de la xarxa, d'amigues, de dones del barri, de la família. Per què? Perquè part de l'estratègia d'aquest sistema patriarcal i del sistema de les violències és aïllar-te de la família, del recolzament que podries trobar. I també a mi em fa por que vivim en societats bastant individualistes, o sigui que estem en un model que no és solament en el tema del moment de la violència, sinó que és un moment social, polític, econòmic, que fomenta que cadascú faci la seva vida de manera individual, i com això de lo personal és polític, jo quan vaig canviar de pis, som solament 6 veïns i veïnes, vaig anar porta per porta a presentar-me, sóc la nova veïna, i moltes veïnes i veïns em van mirar com aquesta està boja, que aquí cadascú fa el que pot i la intimitat, i que és una cosa, jo vaig mirar les cares i vaig dir, sí, sembla que no estic això de... Estic descol·locada, jo em presentava com, bueno, hem arribat a una comunitat petitona, i vaig pensar això, de que per una banda tenim aquest sentiment d'intimitat, de que cadascú ha de fer la seva vida, de la roba es renta a casa, i que finalment això ajuda més al patriarcat que no a les dones, o sigui que el que necessitem és agafar espais de comunicació, i ara sí que som, no amiguetes, però parlem amb la veïna i té una nena de la meva nena, i bueno, parlem, no de tot, però ens coneixem. I crec que això és el que manca, i per això em va fer molta il·lusió el projecte de Dones de les Corts, o sigui que dones estiguin, com ho diu la,
dones en moviment, o sigui, tenim dones... Això és important i sembla que també ho hauríem de treballar molt en prevenció de violència, diguem, com incidència específica, però potser el que ha sortit aquí de com trencar la por és que no estarem soles. No com treballar soles. Això de no estar però soles? Però s'ha de parlar. S'ha de parlar. Però s'ha de parlar. Perquè si no es parla, no et preocupis, no arriba. Però és el primer esforç de posar-se a parlar. El primer esforç de pensar, que almenys és el que ens ha donat resultat, assumir una situació, meditar-la, refer-te per tu mateixa per dintre, posar-te la pell a trossos, aquella pell que vas perdent trossets durant la vida, vas perdent trossets de pell i després te l'has de posar a pedaços. I tornar a tenir la nostra autoestima i la nostra força, que la tenim, el que passa que moltes no ho sabem. I no baixar la guàrdia mai. Això també, eh? Això és cert. No baixar la guàrdia mai. Això s'ha assolit, el que pensàvem ja ho tinc, però al tanto. Perquè la vida canvia, perquè els anys canvien, perquè tot canvia. Sempre amb les antenes posades, que d'això en sabem molt les dones. Tenim molt radar posat, molta antena posada. Tenim molta capacitat, moltíssima. És tot. Si no... Obrim torn de paraules? Voleu participar amb nosaltres d'aquest... Preguntes. Aquestes reflexions, preguntes, pensament, preguntes. Preguntes. Jo vull dir una cosa. Vinga, Carmen. Vale. Vale, Carmen. Jo vull dir... que una cosa que no s'ha tractat aquí, que la dona jove enamorada, l'home comença a cridar, no vol tractar físicament, d'acord, sinó de crits, de malestar, i el primer que pensa aquella pobra dona és, tinc la culpa jo, i s'ha creu durant molts anys que el grup és ella, fins que un fill se fa gran, i té 25 anys i li diu mama, i tu li dius, fill, què puc fer, en què puc canviar, i té diu mama, no ets tu mama. Tu vas bé. Això no es tracta, no es té en compte. A vegades que la dona viu equivocada de que la culpa és ella, de que fa alguna cosa que l'enfureix. Que fa alguna cosa que l'enfureix. I això es viu tots anys. Ja està. No, jo crec que se'm sent. Per què penseu, per què penseu que hi ha aquest retrocés amb les noies joves que han perdut aquesta autoestima que nosaltres hem aconseguit? I es deixen portar, i es deixen manipular, i tenen una mena d'esclavatge envers els homes. Perquè jo sempre havia pensat, ho penso, que la dona és més lliure quan és econòmicament lliure, perquè moltes separacions i les compartides no es fan perquè la dona depèn d'ell, depèn del pis, depèn del que li passarà, i això, clar, coarta la llibertat, i això ens dona una por. Si tu ets lliure i tu saps que pots sobreviure sense aquell acompanyament econòmic, doncs, com que ja has trencat la dependència emocional, pots reaccionar més ràpidament que aquella que té dependència emocional i dependència econòmica. Perquè jo sempre li havia dit al meu marit, sense parem, els nens quan tu ja te'n cuidaràs, jo ja els portaré al parc els diumenges, jo els portaré... Clar, mai va respirar. Era un comentari. Jo em vaig protegir. Li vaig demostrar que jo no tenia por. Jo no tenia por de que se'm tingués de mala manera perquè treballava. Perquè això és una altra.
si treballes i no estan ben atesos els nens, bueno, si un el sentiment de culpa, la culpa, clar, llavors la culpa és teva, perquè, com em deia una cosina meva, és que estic tant el lloc de treball amb el padre de família. Sí, a vegades som enemigues nosaltres mateixes. Sí, ara. I clar, aquesta culpa, que jo no l'he sentida mai, penso que els meus fills a la tarda no m'ho han dit mai tampoc, no sé per darrere que pensen, però com que jo estava segura de poder sobreviure, allò em treia una mena de por. Perquè la por diu que també és dels fills. Jo també he tingut por a vegades de no fer el que calia, de no dir en una reunió amb moltes dones. Ahir me'n vaig que he de fer el sopar. Clar, es queden els homes, llavors decideixen ells a l'hora aquella de la cervesa. Pues, hem de ser valentes, hem d'estar preparades, però el que jo sento i tinc por d'aquest retrocés de tot el que havíem aconseguit, no de lleis, perquè les lleis ja sabem que van endavant, també sé de moltes jutgesses que estan en contra, de moltes vegades en contra de la dona quan hi ha un judici d'aquests. O sigui, vol dir que no afavoreixen prou, que potser pensen o han viscut l'experiència d'aquestes i la jutgessa que la dona recula i has estat emprant una mena d'esforços, de temps i de diners que ens costa cada judici perquè després la dona retiri la denúncia i se'n vagi a casa a rebre una altra tanda de cops. Fins a la pròxima. Sí, fins a la pròxima. És això. Jo el que em dol, ja no de nosaltres que penso que ja, no rebrem, ja no, sinó d'aquestes filles i netes que potser estan rebent allò que nosaltres no havíem rebut tampoc. Bueno, a veure, el tema de la jove, és complicat analitzar-ho perquè joves n'hi han de tot. Vull dir, allà que la dona, escolta'm, hi han joves, dones, bueno, moltíssimes, és a dir, dones, joves, feministes, com mai havia això, o sigui, estic veient. Ara bé, els joves pugen d'una manera molt complicada, és a dir, això de que pugen amb la penya, no? És a dir, en grup, no? Totes vestides igual, si les veieu totes vestides igual, les mateixes marques de bambes, el cabell llarg, les cintes aquestes que es foten, hawaianes o no sé, californianes o com li diuen, és igual. Jo, vull dir, molt, molt unes igual que les altres, és a dir, i per tant que els whatsapps, el no sé què, tot el dia van amb el mòbil. A veure, és molt complicat i jo crec que aquestes dones, doncs potser sí que haurien de reflexionar més. Però jo tinc confiança, perquè aquestes dones joves pugen amb una d'estudis i de, bueno, enorme, és a dir, que capacitat per pensar en tenen molta, I jo crec que tard o d'hora se n'adonaran. És a dir, que encara que no les peguin, però que els hi diguin, vas molt curta, on vas, tal, qual, aquest control i això també és un maltractament. És a dir, les mares els hi hem de dir, no has d'acceptar un tracte d'aquesta mena, no l'has d'acceptar. Jo crec que complicadet tot plegat, no? Cada vez tenemos más víctimas, más jóvenes. Y has hablado de los chats y los WhatsApps y la incidencia que tienen las nuevas tecnologías para maltratar a las mujeres. Los maltratadores hoy en día pueden ejercer a través de las nuevas tecnologías un control y una dominación que hace tiempo no tenían. Cuando dejan a la novia en casa, pues si la novia está en línea en el WhatsApp, eso ya es con quien hablabas. Sí. Ya es un control constante de la posición que tiene la mujer cuando no está con él, que tiene que ir dando ubicación telefónica constantemente. El tema de injuriarlas,
a través de las redes sociales, en Facebook, de aprovechar plataformas que sabe el maltratador, que va a haber mucha gente cuando ella quiere igual dejar una relación, sobre todo entre gente joven. Pues para aprovechar unas fotos que quizás se hizo cuando eran pareja y humillarla de esta manera. El tema de las nuevas tecnologías y las redes sociales en cuanto a la gente joven está trayendo muchos delitos y mucho control de los maltratadores hacia las chicas. Sí. Y yo debo decir que por muchos estudios que se tengan, sí, como hemos dicho, el maltratador va ejerciendo unas redes que la víctima no se da cuenta. No se da cuenta porque eso es parte del tema, de que va siendo poco a poco y al principio no creo que me controle, creo que me quiere mucho y por eso quiere saber dónde estoy a cada momento y lo que estoy es halagada de tener a un señor que se preocupa pendiente de mí, tanto por mí y está tan pendiente y poco a poco, pues bueno, se va ejerciendo una dominación y un aislamiento, estoy totalmente de acuerdo. El maltratador parte de aislar a la víctima socialmente, familiarmente, económicamente si puede, que no tenga ningún tipo, que la única luz que vea sea él y el único salvador y a la vez el único verdugo. Sí. Yo volia res, seré molt breu. Jo crec que han sortit dos temes, el retrocés que deia en els adolescents, jo crec que és un fenomen, d'acord amb la societat, és un fenomen. Que probablement també hem de pensar en el model que crea els mitjans de comunicació, que és un model violent, és un model, sobretot un model masculí violent. I bueno, amb tot el que s'ha dit, jo crec que hi ha, evidentment, com sempre, coexisteixen capes de dones joves que no es deixarien conscienciades, però jo estic molt preocupada. Hi ha hagut un retrocés brutal. I això ho lligaria amb la culpa, que també, diguem, per aquí darrere. Clar, jo crec que no hem de... Ahir, l'altre dia va sortir un manual de l'Institut Català de les Dones. Com tractar la família a les adolescents que... A les dones, no a les adolescents que pateixen violència, clar. El que no podem és posar tota la responsabilitat amb la mare. O sigui, la mare li ha d'explicar. Als 18 anys és més important el nòvio que la mare. Prou és important. I això és que finalment té efecte en un mirall i va en que les dones són culpables de tot. A sobre, si tenim una filla, són culpables, si tenim una filla que rep violència. Si no complim les expectatives que tu digues abans, aleshores això forma part del patriarcat, de la por, de la violència. Però jo sempre dic que m'ha tranquil·litzat molt fa anys. Ho vaig llegir un llibre de la Marie France i li goyen en aquesta psiquiatra frase que no és feminista, precisament. No és feminista, és l'acoso moral. Llavors, deixa tan clar que amb una agressió hi ha un culpable, l'agressor, i una víctima, la dona o l'agredida. És que al final, tu ho deies abans, no? És que el culpable és que, clar, hem de complir les expectatives sempre i la culpa ho hem lligat amb això. Les dones que hem tingut fills o filles i hem treballat, sempre hem tingut l'espina de que, sobretot les autònomes, que tornem a casa a l'hora que tornem, perquè hem de sobreviure, de si ho fem prou bé, si no ens quedaríem a casa. Estic molt sorpresa, ara estic portant un divorci d'una senyora de les Corts, precisament, que és metgessa. Doncs fa 22 anys que va deixar la seva vida professional per cuidar del fill i la filla. A mi em va sorprendre perquè vaig pensar que la medicina és una carrera molt vocacional, molt vocacional. Ara ens divorciem i clar, 22 anys després, no treballen enlloc, ni com a metgessa ni com a... Perquè no deu saber, tenim gairebé 60 anys i portem... Doncs, és aquesta... Què ens demana la societat que fem? I complir, com tu molt bé deies, el paper de la dona. I si no hi ha... Hem de poder fugir d'aquestes culpabilitats. I per això estan, com també deia, la vostra presidenta, que ha sortit a l'altar, és molt important els recursos, és molt important les dones, les amigues, poder estar juntes i poder parlar, i poder expressar i poder trencar aquest mur de la culpa i de la por. I això soles no ho farem, no ho podrem fer soles. Bueno. Perdona, yo te quería preguntar, con la tesis que has hecho, ¿tienes datos reales de las mujeres que realmente primero desempeñan, luego se han parado?
qué situación económica tiene esta gente, si es gente que tiene la situación, ¿me has entendido? Sí. ¿Tienes más o menos la idea de que realmente las personas que tienen una situación laboral, o sea, que tienen trabajo, muy alta, muy alta, las que deciden no seguir, la mayoría no tienen recursos económicos tampoco? Es que estoy totalmente de acuerdo con la señora que antes me preguntó. Sí, la independencia económica es importantísima. Lo más importante es romper los lazos afectivos con el maltratador. Porque hablábamos del caso de la médico, que tenía independencia económica y sin embargo no era capaz de romper ese lazo afectivo. Pero evidentemente la independencia económica te hace más libre, mucho más libre. No lo podemos dudar. Pero maltratadas hay en todos los estatus sociales. Quizás es un maltrato que empieza siendo, como decimos, más sutil. No, en esto estoy de acuerdo, pero yo pienso que también interviene la edad, lo que ella planteaba. Que intervienen muchos factores. Muchos. Que sea extranjera, que no conozca el idioma, todavía se encuentra más aislada. Él ya se ha ocupado muchas veces en el caso de mujeres del este, árabes, de que no conozcan ni nuestro idioma. Difícilmente puedes acudir, sin embargo él sí que habla. Claro. Pero la independencia económica, sin duda, es importantísima. Bueno, tal vez es un factor que puede ayudar a surtir de la situación de violencia, pero no es explicativo de por qué existe la violencia. Se podrían diferenciar que probablemente el factor económico done más facilitada la surtida de la situación de violencia cuando la dona ya hubo, pero probablemente no explica per se si existe o no la violencia, que això sí que es transversal y no té un perfil. Per aquí. Una joven sobreviviente, me llama la atención en general el mensaje de sumisión que recibimos la víctima de violencia de género. Una vez que hemos intentado por la nuestra salir de los ciclos de violencia, separarnos de la pareja, realmente pensamos que el hecho más brillante para poder romper con el ciclo. Yo llevo 3 años de acoso de parte de mi marido y su familia, acoso judicial, maltrato psicológico, y estaba dentro de un matrimonio de maltrato psicológico en un nivel educacional muy elevado. He sido víctima de coacción en diferentes oportunidades. Y sin embargo, siempre el mensaje que recibo de todas partes es de sumisión, de no intentar evitar el conflicto, porque tenemos una hija común, es clínica, evitar el conflicto, porque al final, en concreto, en el sistema judicial, nunca se lleva nada. Denuncié maltrato habitual, fue sobreseído porque no había indicios, criminalísticos, pero no eran suficientes para la perpetración del delito. Ahora mi hija recibió una agresión por parte de la abuela paterna, yo creo la palabra de mi hija, pero es demasiado pequeña para que se le considere. Tengo que, de diferentes formas, ser sumisa ante un sistema que también me ha jugado injustamente por ser extranjera. Y claro, yo ahora puedo desglosar lo que me pasó, me fui absolutamente identificada con lo que dijo la jueza, de que el control, yo lo veía como una forma de atención, pero la obsesión de mi ex maltratador por aún habitarme de todo tipo de círculo, y de controlarme económicamente y controlar mis tiempos a través de mi hija también, lo sigo viviendo. Y me siento cada vez más empoderada y tengo cada vez más herramientas. Pero también cuando me enfrento a una situación de denuncia, una mujer empoderada es como mal vista. Entonces me preocupa cómo me encuentro el sistema judicial en términos prácticos, porque la trabajo estadística, mi amigo de estudios, me he visto como que
si al final, sí, la sumisión es como el camino porque tengo que aprender a vivir con el maltrato. Soy joven, ¿qué quiero poder en el futuro? Que tengo que pasar estos mis días, no quiero pasar estos mis días acosada por mi expareja y sometida por el sistema, a este sistema patriarcal que tanto daño me hace. No, no, de momento me siento con fuerza, pero no veo salidas. Entonces, es como desesperanzador para mí. Sigo adelante, pero me siento muy perdida en qué futuro tenemos, mi hija y yo. Yo entiendo perfectamente lo que manifiestas. Una parte de la tesis doctoral que realicé iba sobre eso. Se espera por parte del sistema judicial que la mujer adopte una posición sumisa. Y la mujer que no tiene esa posición sumisa es vista como sospechosa. Los jueces esperan una determinada y el resto de operadores jurídicos actitud de la víctima. La víctima que acude a declarar de una manera fuerte es vista como una víctima sospechosa de querer sacar lo que decía antes, algún tipo de contrapartida del sistema judicial. Hay un estereotipo de lo que debería ser una víctima. Quizás si se cumple también demasiado el estereotipo, se piensa que la víctima es una teatrera o una cuentista. Quiero decir, es un poco complicado ser mujer y ponerse delante de la justicia. Porque si se te ve demasiado fuerte, quizás es una estrategia que tenías preparada, y si uno llora, también quizás es una estrategia que tenía preparada. La mujer acaba siendo sospechosa, prácticamente tenga la actitud que tenga. Pero sí que es verdad que se espera que la víctima sea una persona sumisa y sin autoestima. Aunque, como te comento, eso también a veces, llevado al extremo, pues puede hacer que a la víctima se la considere una persona que está haciendo teatro. Si eres demasiado fuerte, no entras dentro del estereotipo de víctima. Patrón. Supongo que me explico con claridad. La víctima acaba siendo sospechosa de querer pues algo oscuro cuando acude a los tribunales. Por eso, en el mejor de los casos, no se le hace caso. En muchos casos. Pues la solución, parte de las soluciones pasan por la formación del que se enfrenta a las víctimas y a los casos de violencia de género. Porque la falta de formación da pie a los prejuicios, a los estereotipos. La formación, el conocer, pues que las víctimas no son clónicas, no cumplen unos estereotipos, las hay de todas las clases sociales, las hay tímidas, las hay que no lo son, como en esta mesa todas somos distintas y en el público también. Con los estereotipos y los prejuicios se acaba en parte, dando formación a los que se tienen que enfrentar estos temas. Perdona, en un juicio, ¿qué medida hay más o menos de hombres y mujeres? ¿De jueces y de...? Actualmente hay algo más de juezas que jueces. Pero no, esta nena, ¿qué tiene que hacer para que alguien le haga caso? Esta nena, ¿qué tiene que hacer para que alguien le haga caso? Cal veure, no? Vull dir, ara no es tracta de que diguéssim, ens fixem només amb el seu cas perquè hauríem d'entrar-hi, no? Amb la matèria. Però la primera consideració que jo faria és que la justícia no és justícia, no és neutral. A veure, forma part d'aquest sistema patriarcal. Els jutges són homes, molts. Les dones que hi són... I dones. I dones, però no necessàriament feministes. No necessàriament amb la visió de gènere. Per tant, què passa? Això, que ens tracten... És a dir, la dona que s'atreveix a alçar una mica la veu ja és, bueno, i està d'on va? I això què? No estan acostumades a, diguéssim, a dones expeditives, resolutives i tal, no estan acostumades. Per tant, es pensen que som tontes, sumisses, no, ai, parlem així, no sé què, sobet, no sé què...
Bueno, és a dir, la revictimització que nosaltres denunciem és que la justícia també ens victimitza. També, també. És a dir, hem de tindre clar amb què ens enfrontem. I quan abans la Marisa estava dient, ojo, a veure, quan una dona vol interposar una denúncia, ojo, jo sempre li dic, vés a l'advocada i primer pregunta, quines possibilitats d'èxit tens? Perquè si no d'allò, si no prospera, encara és pitjor per tu. Perquè el teu maltractador surt triomfant i tu fet de merda. I hauràs perdut no sé quantes hores de la teva vida amb aquesta història. Per tant, cal veure, cas per cas, punt per punt. I s'ha de donar un tractament, és a dir, si la dona de tota manera vol denunciar, endavant. Però s'ha de veure, perquè no podem ser tontes amb això, no podem ser ingènues. O sigui, la justícia és masclista. I per tant, és a dir, hem d'anar ben assessorades i amb advocades amb visió de gènere. És a dir, això que acaba de dir la jutge, això no se sent sovint. De que les dones això, que tenen un perfil molt, molt determinat, doncs les victimitzen. I ojo que no et presentis a denunciar que el marit, el teu exmarit, que si ha abusat sexualment del fill o filla, que llavors ja et veuen com un bitxo raro, i la primera que analitzen és a tu, en lloc d'analitzar el d'allò. Perquè, és clar, això és el que està passant. Això és un altre tema. Això és el que està passant. Sí. Esto ya es una cosa... La primera culpable... Oh, hombre, por Dios, i esta madre que ha hecho? I aquesta mare que serà una consentidora dels abusos? I això com pot ser? I no sé què, bum, serveis socials, la de Gaia, pam, pam, pam... Però que això què és? Perquè és això. És a dir, ens enfrontem amb una justícia que ha de canviar molt per ser una mínima justícia justa. Perquè no és així, no és així. I per molt que diem de que sí, s'ha de fer cursets i no sé què, portem anys i anys dient, cada dia hi ha menys recursos, estem notant un retrocés en tot el tractament, del tema dels maltractaments, és així, això retrocedeix. Només hi ha una cosa, i és la nostra lluita que anirà endavant amb això. Només la lluita de les dones. I si no lluitem, no ens en sortirem. I és així. I això dona sentit a la lluita feminista. Dona sentit, perquè ens enfrontem a un fenomen poderós. És a dir, ja se n'encarreguen de dir, oh, esta mujer, ¿dónde va? Porque esto, fíjate, porque que oscuros, va en plan revenja, perquè vol, no sé què. Pues, escolta, i a més, que si pretende sacar provecho al divorci, no sé què, però de què? De què? Ara com ara, per Déu, si la dona és la que surt més escuada d'un divorci o d'una separació, per l'amor de Déu, és a dir, però ja se n'encarreguen de fer propaganda, perquè aquesta és la propaganda que pam i pam i pam, ah, que ara esta mujer que no sé què, què voldrà, què pretén, Bé, pues, això és així, s'ha de parlar clar i català, Hem de canviar la justícia. I aquí estem, Aquí estem. Volies la paraula? Per aquí hi hauria una paraula i després aquí... Marta, espera. Vull la Marta, avui, o calla. I tenen una mica de por. Perquè si t'he fet a les universitats, aproven més les noies que els nois. El carnet de conduir el treuen abans de la primera de la dona. Bueno, sí, me vino a la cabeza un cartel, lo voy a decir en castellano, porque el cartel es en castellano, del movimiento en Pamplona, del movimiento feminista, que decía el miedo cambiará de bando, que tiene que ver con las violencias sexuales, en esto de cuando dices, a ver si nos tienen miedo. Por aquí. Aquí viene la paraula, ¿no? Quina és la causa fonamental de l'actitud violenta, si és per immaduresa, per tradició, i què és el que passa per dins del seu cap? Per dins, Del seu cap. Del seu cap.
Bé, jo crec que és la seva feblesa, justament. Sí, sí, la seva feblesa, és a dir, ha d'imposar-se a través d'això, de la seva violència verbal, física, psicològica, de tota índole. I perquè el poder sobre les dones és una cosa del mascle, és a dir, això és meu, això és meu. I per tant, doncs, haig d'aconseguir poder-la vèncer. I és aquest home, però i aquell, i aquell, i aquell. I és el patriarcat el que els empodera també en els homes per fer això. M'explico? És a dir, tu has de ser un tio com cal. No pots admetre que la teva dona no sé què. És així. Llavors, és això. Però en el fons és la seva feblesa. Vull dir una cosa, la Iglesia també ha fet molt mal. També, també. També, també, també. Doncs jo crec que tota aquesta socialització de com s'ha de ser com dona, que diu la Simone de Beauvoir, de no es neix dona, això es construeix, també podríem dir que quan diem no estem soles o que som molt diferents, com aquesta taula, és també la construcció d'aquesta, diguem, diversitat i diferència, que potser són trencar aquests estereotips tant de situació econòmica, també d'origen, també d'educació, però d'alguna manera el no estem soles, crec que també s'ha de pensar en no estem soles i som molt diverses. I això de la feblesa jo crec que sí que és important, perquè normalment, i té a veure, jo crec, la meva hipòtesi amb el tema de l'adolescència, que és que tant drets o llibertats hem aconseguit, que el patriarcat també agafa forces i d'alguna manera ho torna a posar d'una altra manera. Per què? Per què ho dic això? Perquè seguim tenint models d'amor romàntic, la nova generació ha vist Crepúsculo, que és un Romeo i Julieta remasteritzado, perquè tenim controls per les xarxes socials, i hem de considerar que cada vegada que tenim més llibertat, més risc tenim per això de la feblesa. O sigui que això de que tenim com una... és com un... esto de que resurge la violència en les dones joves té a veure amb això. Hem aconseguit coses, però el sistema continua estant estable i això té a veure, al meu pensament, amb la culpa i també amb el sentiment de com s'ha de ser dona. Perquè, clar, quan jo no estic a l'hora del menjar, em sento malament perquè això m'hauria de tocar perquè sóc la dona de casa, la mestressa de casa. I això té a veure amb el model de què és ser dona i què és ser dona al segle XXI, que pot ser, com diuen alguns o algunes, les dones estan mirant a un home del segle XXI o XXII i els homes estan mirant cap enrere de que ja les agradaria una de no... abans de les primeres jornades feministes i molt abans de les sufragistes. O sigui que clar, i aquesta, diguem, confrontació pot ser el que sorgeix és més violència, perquè tenim aquí una crisi. De tota manera, no hi ha perfil. Ah, no. Diuen els estudis psicològics que no hi ha perfil. No. Ara, hi ha alguns extrems que poden fer, com haver patit abusos durant la infància, maltractament, hi ha algunes característiques que poden influir, però no hi ha perfil. No hi ha perfil, perdó. Totalment d'acord amb el que han dit les meves companyes. Una experiència com a advocada, el que les dones maltractades et diuen sempre és hi ha com un comú. Hi ha com un comú. És tu calla, tu no vas res, què faries sense mi? O sigui, això és comú. I amb els anys em vaig adonant que totes tenien el mateix. Davant de qualsevol maltracte, prèviament, abans ho explicava molt bé la jutgessa, el de la teranyina, i el tu calla, que no vas res, què faries sense mi? Que el control, la posició sobre l'altre ser humà i la dona que va caient amb la teranyina, no? Però no hi ha perfil, no hi ha... Hi ha factors de risc, en tot cas. Només hi ha factors de risc. Tenia una psicòloga, però bueno, hi ha un altre dia que ens convidin les dones de Can Déu amb una psicòloga especialitzada que ens expliqui. Personalment, també
Perdona, però jo, a part, és que sóc sorda, estic com una tàpia, què? Professionalment també passa. Quan una dona té el mateix poder més del lloc de treball que l'home, és també llavors l'home matxaca la dona. Sí, sí, i tant, igual, és el que dèiem abans, igual, exactament igual. Sí. Bueno. Bueno, tanquem aquesta reflexió i potser hem de treballar molt més en aquests aspectes, sobretot formació, i continuem perquè ens queda molt per fer, per superar aquesta por i que no ens immobilitzi. Gràcies per venir a aquesta reunió.